Soc Marta Roig, visc amb la meva parella i tinc un mitjà de comunicació digital aquí a Sitges. Molts clients s'han donat de baixa perquè veuen com els seus negocis no tiren cap endavant i la por i els pocs ingressos que poden arribar a tindre pues fa que evidentment pues prescindeixin dels nostres serveis. Actualment ens han baixat els ingressos més o menys un 55%, però les despeses segueixen sent les mateixes. Vam anar als serveis socials, aviam si hi havia alguna ajuda o alguna cosa perquè doncs, ens poguessin ajudar en aquest moment. Ens van oferir doncs, la cistella d'aliments de Creu Roja, i Creu Roja ja la coneixem des de fa molts anys perquè hem col·laborat amb ells. I això ens dona una tranquil·litat de saber que tens menjar a casa per poder passar el mes. Sempre hi ha una llum al final d'un túnel, no? Esperem que aquest túnel no sigui massa llarg i ens enfonsi realment a tots.